Molt bé. Doncs a continuació tindrà la paraula per un torn de 20 minuts el director de VilaWeb, el senyor Vicent Partal i Montesino, per tal d'exposar la situació de la llengua en els mitjans de comunicació. Endavant. Il·lustre presidenta, senyors diputats, senyores diputades, bon dia. Jo intentaré explicar-los la situació especialment de la premsa digital, que és el terreny que jo conec, i com poden imaginar, en aquest cas no només me referiré a temes referents al nostre país i a la nostra cultura, sinó a temes globals, perquè estem davant d'un fenomen que té algunes variants que no depenen estrictament de nosaltres. Google, per exemple, el paper que Google pot exercir respecte a qualsevol llengua del món és molt important. La premsa digital en aquest sentit té unes característiques especials sobre les quals me centraré, no sense començar dient que crec que un dels problemes que arrosseguem des de sempre, ara fa 30 anys que va començar la premsa digital, és precisament la manca de definició de la Generalitat de Catalunya respecte a què vol fer amb aquest sector. La Generalitat, el Parlament, recordem que la llei de creació de la corporació és una llei del Parlament. El Parlament, la Generalitat han tingut clares les prioritats, per exemple, en el tema televisiu i radiofònic. Més o menys podem discutir-ho, però més o menys hi ha hagut clares unes prioritats pel que fa a la premsa escrita, en paper, però mai s'ha sabut què fer amb la premsa digital ni en general amb internet i la digitalització. Poso dos exemples que són bastant absurds i que només els poso a títol de caricatura perquè m'entenguen. Quan va començar internet, la Generalitat de Catalunya va crear un portal que es deia Olé, que després va ser una de les màquines d'aquell escàndol de les.com, que prohibia l'ús de la llengua catalana. Va arribar a donar-se la paradoxa de que un portal global, que aleshores era molt potent, que es deia Yahoo, va crear un portal en català en el mateix moment que la Generalitat de Catalunya prohibia l'ús de la llengua catalana en el seu portal. O, per exemple, l'any 2016-2017, el govern de la Generalitat va demanar als diaris digitals en català que férem una edició també en castellà, cosa que a alguns es va sorprendre molt per les raons que després explicaré. Crec que no n'hi ha hagut, sobretot perquè això ara afecta molt el que estàvem parlant de Google. Crec que no n'hi ha hagut, per tant, no n'hi ha una consciència que això és un espai únic, el tema de la premsa digital, que no es pot barrejar amb els altres, i no n'hi ha una voluntat explícita del Parlament ni del govern sobre què fer amb això i sobretot sobre què respondre a les grans preguntes que al voltant de la premsa digital s'estan fent aquí i al món. Sobre la llengua catalana en concret, si el que pretenen és que tots els mitjans siguin bilingües o trilingües, cosa que al final vol dir que no n'hi ha cap en català, i després sobre la qualitat, perquè aquí n'hi ha un element que evidentment em permetran que en algun moment toque, que és la qualitat democràtica de la informació, en fi, tots els problemes que tots sabem que estan derivats de l'abús informatiu amb això. En teoria, una cosa que flota en l'ambient és que n'hi ha molta cosa digital. Això no és veritat. En realitat no n'hi ha tants diaris digitals com aparenta. N'hi ha molta capacitat de fer coses en el món digital perquè amb un blog mínimament ben arreglat pots tindre l'apariència que eres una empresa periodística, però d'empreses periodístiques en realitat no n'hi ha tantes com aparentaria. I això n'hi ha un contrast molt important que és que en no haver-se establert una forma reconeguda per tothom i clara d'entendre què és cadascú i quin nivell té cadascú, quin nivell d'audiència, quin nivell de seguiment, etc., s'ha produït una situació molt estrambòtica en el món dels diaris digitals en català, que és, diguem, una intervenció sobre el mercat per part dels poders públics
a base de subvencions, publicitat, etc., d'una forma molt descontrolada, molt vergonyosa, si ho puc dir així. Això té una explicació, que en tots els països més o menys ha passat. És molt difícil saber de què parlem quan parlem de la premsa digital. És a dir, els dos grans mecanismes de control, l'OJD i el Comscore, han fracassat perquè què comptes? Comptes visites, comptes pàgines vistes, comptes visitants únics, són conceptes diferents. Visites és jo entre aquí, visitants únics és jo soc únic una vegada, pàgines vistes és quantes pàgines llisc. Això n'hi ha hagut molta discussió i al final no n'hi ha hagut un consens sobre què era important. Sobretot perquè n'hi ha un problema molt clar, que és que la majoria de les coses que tant OJD com Comscore han afavorit són aquelles que porten a lo que es diu el clickbait i, per tant, a la degeneració de la qualitat de la premsa. El clickbait és allò de fulanita de tal li ha passat una cosa molt greu i tu punxes i al final el que li ha passat és que arriba 5 minuts tard a la reunió, però tu ja has punxat. Aquesta forma de fer mal periodisme, que això no és periodisme, això és una altra cosa, s'ha imposat, per desgràcia, molt, i aleshores això ha fet que a l'hora de controlar la informació, la qualitat de la informació ha quedat en un segon pla i això ha acabat corrompent-ho tot i creant una bola enorme en la qual ningú sap que és un mitjà, que no és un mitjà, que és un mitjà de qualitat i que és un mitjà popular, populista, etc. Això ha conduït per part dels governs també a una intervenció política sobre els mitjans, concretament sobre els mitjans en català. N'hi ha 3 fórmules d'intervenció per part de la Generalitat. La publicitat institucional, que aquesta és comú a totes les institucions, diputacions, ajuntaments, tothom entra en aquest sac, però la Generalitat en té 2 en concret. Un és el suport genèric, que això és, diguem, reglat, que no admet discrecionalitat o no admet molta discrecionalitat, i després n'hi ha els ajuts, el que s'ha conegut com a ajuts a projectes, que ha sigut un autèntic escàndol el que ha passat durant aquests anys. Perquè els poso unes xifres, estic parlant de xifres, en aquest cas, que he sumat entre el 2016 i el 2022. Els governs d'aquesta època, que són els que està consolidat i publicat per la pròpia Generalitat les dades, doncs s'han dedicat a afavorir políticament mitjans que els eren pròxims. I les xifres són tan escandalosament diferents que criden molt l'atenció. És a dir, Godó Digital, per exemple, en aquest període de temps ha rebut 4.300.000 euros en publicitat, el Nacional 3.600.000 euros en publicitat, Nació Digital 2.800.000, Público 2.800.000, VilaWeb, el mitjà del qual jo soc director, només 800.000, El Món 800.000, Racó Català 500.000, n'hi ha una diferència abismal entre uns i altres que no té cap explicació que no sigui la política. En això n'hi ha una primera cosa que jo crec que sí que potser seria interessant de recuperar. El Centre d'Estudis d'Opinió, el CEO, durant anys va fer una part del seu estudi era sobre els mitjans en general i ens proporcionava una imatge bastant interessant de la percepció ciutadana sobre quins mitjans eren els que funcionaven, quins mitjans eren de qualitat, etc. Per alguna raó que mai s'ha explicat, a finals de 2019 el CEO va deixar de preguntar sobre això, no tenim més dades al respecte, però de la primera edició del CEO del 2019, per exemple, deia La Vanguardia era reconeguda per un 20% dels enquestats, el Periódico per l'11, VilaWeb pel 10, l'Ara pel 9, el Nacional pel 6, Nació Digital pel 3. Només dono aquestes dades com a exemple del descontrol total entre la percepció i els diners que anaven a parar allà. Jo crec que això hi té a veure molt també amb el model de negoci. La situació de la premsa, em sembla que en Joan Valles té moltes més dades que jo i podria parlar-ne molt més. La situació de la premsa en general és bastant difícil en termes econòmics, bastant complicada.
i n'hi ha una intervenció pública molt gran a tot arreu, a tota Europa. Això no és un cas exclusivament català, tot i que Catalunya és molt gros, però no és només exclusivament català. Però, evidentment, és una qüestió sobre la qual jo crec que s'ha de cridar l'atenció perquè tenim un problema. Internet ha aportat moltes coses positives. La primera de tot és la impossibilitat de la censura, però també n'ha portat de negatives. I jo crec que en el cas del nostre país n'hi ha dues de negatives que a mi em dolen especialment. Una és l'aparició de la premsa groga, que en aquest país no existia i que ara sí que existeix, i l'altra és el retorn de la premsa de partit, no en el sentit de butlletí del partit, òbviament tots els partits tenen dret a tindre els seus òrgans d'expressió, sinó en el sentit de premsa amb aparença de premsa independent que està molt vinculada a un partit polític i que sobreviu gràcies al partit polític. En aquest sentit, el govern actual ha anunciat dues decisions que jo crec que van pel bon camí. M'agradaria que encara anaren més, però accepte que van pel bon camí. Una ha estat que els ajuts dels dos ajuts que es donen, el suport genèric, que com he dit és reglat, i l'ajut discrecional a projectes, el mateix paquet de diners es reduiria la part d'ajut discrecional i, per tant, aniria més al suport genèric. Jo crec que això és positiu perquè l'ajut discrecional ha sigut on s'han produït abusos molt notables. I després una segona cosa, que és que en la part que té a veure amb el suport genèric, aquesta part es calcula en base a les visites, però també en base a quants treballadors té el mitjà, en fi, tota una sèrie de paràmetres que no són només les visites, que s'incrementaria també la part que a partir de conceptes industrials, per dir-ho d'alguna forma, que crec que també és una cosa interessant. En el cas concret del català, però, això ho podríem haver parlat en qualsevol país, en el cas concret del català, per mi n'hi ha un perill molt especial, i que és el que em preocupa més. Tots els diaris, tota la premsa, tots els mitjans han patit el robatori del seu públic a mans de les xarxes i els cercadors. És a dir, això ha estat una operació global, no és una operació mundial, però Facebook, Twitter, Instagram, Google, sobretot, han fet una operació que ha sigut, n'hi havia uns lectors que anaven a les capçaleres periodístiques, aquests lectors els han quedat les xarxes socials i els cercadors, i un cop s'han quedat les xarxes socials i els cercadors, aquests lectors impedeixen que aquests lectors arriben a les capçaleres. Molt bé. En el cas del català n'hi ha un problema molt especial, que té a veure amb aquella decisió, per mi difícil d'explicar, de demanar a tothom que faci versions bilingües. Que és que si això és així, en un mercat de competició global, mundial, acaba passant, i de fet va passar amb Google, acaba passant que la llengua pot quedar marginalitzada si no n'hi ha una definició molt clara de que és una llengua única. Quan tu entres a una web o quan tu tens una publicació que té diverses llengües, allò no identifica per a Google o per a Facebook o per a no sé què, allò no t'identifica com a res específicament. Un diari en català, exclusivament en català, és identificat com català, un diari en italià és identificat com un diari en italià, un diari en japonès és identificat com un diari en japonès, un diari amb diverses llengües no se sap què és. I aleshores aquí s'ha produït els últims anys un problema molt greu, que és que la premsa en català, i no només la premsa, això no sé, seria un altre ponent que ho hauria d'explicar, però en general totes les webs en català, incloent la de la Generalitat de Catalunya, tenim un problema seriós, que és que moltes de les grans empreses globals han obviat el català. Això n'hi ha hagut una resposta, n'hi ha hagut sobretot s'ha creat un conjunt d'entitats, la Fundació Puncal, l'Institut d'Estudis Catalans, Òmnium, Plataforma per la Llengua, Softcatalà, etc. Han creat un projecte que es diu Aliança per la Presència Digital del Català, que és un projecte molt interessant i molt positiu, que ha començat a estudiar què caram està passant aquí, no?
i que jo crec que és un projecte sobre el qual val la pena parlar molt. Clar, aquí n'hi ha una definició com a país que ens hem de plantejar, que és aquesta realitat existeix, aquest món existeix. Si nosaltres mantenim la idea de que una cosa no pot ser en català només, en el món digital anem a patir molt. Anem a tindre un problema molt seriós. I, per tant, aquí hem de prendre una decisió i una determinació. Això no vol dir que tu alguns continguts no els puguis fer en altres llengües, això és evident, però no el doblar-ho tot a diferents llengües. I específicament, per exemple, el que s'està fent molt és mitjans que apareixen com capçaleres periodístiques en català i que actualment la immensa majoria de les seues visites són en castellà, no per la voluntat del lector, que és on està la situació. És a dir, el problema no és si està en una llengua o una altra, el problema és que la voluntat del lector és violada per les grans empreses internacionals. Si vostès obren el seu mòbil, dependrà com el tinguin configurat, però és molt possible que obriguen i demanen una notícia d'un diari que identificarien clarament com a català i que la primera resposta els isca en castellà o en anglès. Perquè Google o perquè Twitter o perquè no sé qui han decidit que te posaven el que ells volien al final. No? Per tant, aquí n'hi ha una consciència que hem d'aprendre, que és que en el món global o eres clarament una cosa o deixes de ser. I no pot ser ni carn ni peix, no pot ser carn i peix alhora. O eres carn o eres peix, perquè si no, deixes de ser. I aquest és un problema que la bilingüització, la trilingüització, el multilingüisme comporta aquest problema. I aquí hem de fer una reflexió intensa sobre el paper de la llengua catalana en la globalització. Perquè o el català és una forma única de ser global o el català és una cosa més enmig d'un magma general en una situació que és molt complicada. En aquest sentit, hi ha coses que a mi em sap greu haver-les de dir així de cruament, però que jo no les puc entendre. Per exemple, la meva experiència personal, jo vaig molt per escoles i coses d'aquestes, és que la immensa majoria dels ordinadors de la Generalitat de Catalunya de base estan en castellà, amb un Windows en castellà. No ho entenc. No entenc com no es fa aquest mínim esforç, perquè tu després pots usar el Windows en la llengua que vulguis, això no és problema, però Google, Twitter, tots aquests miren la màquina en quina llengua està, i si la llengua en la que està el castellà, per defecte te posaran primer el castellà. I clar, això és molt senzill, això no requereix milions d'inversió ni requereix un projecte no sé què, però no n'hi ha, a vegades jo crec que és allò que he dit al principi, de que la Generalitat no té consciència de lo que està passant en el món digital, no n'hi ha ni tan sols aquest exercici mínim, perquè clar, Google, una de les primeres coses que fa és comptar al món. N'hi ha 6.000 llengües al món, doncs una de les classificacions que fa Google és cada llengua quantes màquines té. I clar, si tu, la llengua de base dels teus ordinadors o dels teus mòbils és el castellà o l'anglès o l'urdu o la llengua que siga, ell te compta com això, amb independència del que tu facis amb el teu ordinador. Clar, estem parlant entre el parc de la Generalitat com a institució, el parc escolar, el parc dels hospitals, el parc, no sé, estem parlant d'una quantitat de màquines brutal que no estan ajudant al català i que al contrari, que estan emmascarant el català i fent-li difícil la seva existència. Jo crec que això és una cosa que s'hauria de plantejar. Una altra cosa que l'Aliança per la Presència Digital del Català ha plantejat i que jo crec que també és una molt bona idea és la necessitat d'incidir més, d'ajudar-nos, en aquest sentit sí que és una qüestió d'ajuda, a les empreses periodístiques a treballar molt millor el tema del SEO. El SEO és com parla Google. Ens podrà agradar o no, però com que Google mana, o parles com parla ell o quedes fora. I per tant aquí hauríem de fer, crec que sí que efectivament, una línia específica d'ajut, perquè això és un tema molt complicat, i si pot ser que a més que fos coordinat, que tots els diaris estigueren coordinats a través de l'Aliança Digital o a través de qui fos,
per tindre una estructura comuna crec que seria molt important. I no tinc temps, però evidentment la intel·ligència artificial, tot el que ha passat fins ara és una broma comparat amb la intel·ligència artificial, i això serà molt fort, amb un perill afegit. La intel·ligència artificial, per sort, parla i escriu perfectament en català. El problema és que parla i escriu en català pensant en anglès. És a dir, quan tu li demanes una cosa, no ve a la Viquipèdia en català, va a la Viquipèdia en anglès. I, per tant, tot el que t'està arribant és una versió traduïda. Això n'hi ha hagut llengües, el francès o l'italià, per exemple, que no són llengües precisament petites, estan molt preocupades amb aquest tema, no? Jo crec que això nosaltres també ens hauríem de preocupar. Només per acabar ràpidament, perquè veig que vaig fora de temps, 3 reflexions molt curtes. Una sobre la qüestió de la corporació de mitjans. En la corporació, en el cas dels diaris digitals, competeix amb els diaris digitals privats. Això no li passa a la televisió, li passa una mica a la ràdio i no li passa amb els papers. Jo crec que ha d'haver una reflexió sobre el paper que ha de jugar informativament la corporació, perquè no té molt de sentit que siga competència directa i agressiva dels altres mitjans. Després, un tema importantíssim és la franja jove. Ara jove es veu que és fins als 35 anys. En la meva època no ho era tant, però bé. Aquí tenim un problema tots, totes les llengües i totes les cultures. La gent jove no llig informació. I n'hi ha hagut països on s'estan fent reflexions molt serioses sobre com atacar aquest problema, perquè això és un problema molt important. I aquí jo crec que premsa, mitjans, institucions públiques hem de parlar i hem de trobar solucions. I una última, que és la qüestió de la democràcia. Òbviament, tots ho estem vivint. Els problemes democràtics relacionats amb la premsa són molt greus. Jo només vull assenyalar la por que a mi me fa, i em provoca por, que des de les institucions públiques es pretenga dir qui és un mitjà, qui no és un mitjà. És a dir, entenc la preocupació per les fake news, entenc que tot això ha d'haver uns criteris, però alerta també amb que els governs s'hi posen tant dins la cuina que acaben decidint ells qui és bo i qui és dolent, perquè això sempre és perillós. Perdó per haver-me passat un minut. Molt bé, moltes gràcies, senyor Partal. I a continuació doncs, serà el torn dels diversos grups parlamentaris. En primer lloc, per ser el grup proposant, el grup parlamentari de Junts per Catalunya, amb la diputada Carme Renedo i Puig, per un temps de 5 minuts. Bon dia, senyor Vicent Partal. Sempre és un plaer sentir-lo, sobretot perquè sempre convida a reflexionar en molts aspectes que segurament la majoria dels ciutadans en el nostre dia a dia no sabem veure. Vostè ha comentat que sembla que el govern ha encetat una línia correcta en el sentit de minorar el que serien les ajudes per projectes i ampliar les que serien estructurals, les que vostè anomena genèriques. El govern ha dit que això ho fa amb una doble prioritat, fomentar els mitjans de comunicació catalans amb l'objectiu de mantenir un ecosistema ric i divers, cito textualment, on la pluralitat i la qualitat impulsin la innovació, afavoreixin el debat públic i consolidin la nostra identitat democràtica. Aquí vostè ja ens ha posat el focus en tots els riscos que això comporta, de què considerem que és un mitjà, quin és el nivell de qualitat que es pot o s'ha d'exigir. I de l'altra banda, aquest segon objectiu del govern seria un compromís amb que la difusió institucional, que és una eina clau per apropar l'acció de l'administració a la Generalitat, es faci de manera clara, coherent i transparent a la ciutadania. Que això sempre, segurament, és un dels problemes més grans que tenim. I afegien en aquest doble objectiu el suport a la llengua catalana que impliquen aquestes ajudes i que potser és el que jo seria més crítica. Per què ho diguem? Perquè és cert que les converses que he tingut amb diferents mitjans de comunicació, les ajudes que són estructurals pels mitjans de comunicació no tenen massa crítiques, perquè són uns objectius que són molt objectivables i per tant tothom pot saber més o menys què tindrà. Les estructurals sí que són i han tingut denúncies i han tingut força escàndol en diferents sectors. I vostè ha recomanat un tema que a mi m'ha cridat l'atenció, que en aquesta aliança per la presència digital català, per exemple, intenten ajudar les empreses periodístiques per poder parlar l'idioma que Google necessita que parlin per ser vistos o per ser computats.
per exemple, una primera pregunta seria: aquestes ajudes per projectes, en lloc de fer-les lliurement o tenir uns paràmetres molt amplis que quasi pots posar més l'accent a l'empresa que més t'interessi que a una altra, no podrien ser per projectes concrets en aquest sentit? Allò de dir, proposem-nos en 2 anys, en 3 anys, aconseguir això, que les empreses periodístiques en llengua catalana i en aranès siguin vistes per Google. Com s'ha de fer això? Què necessiten? Quines eines? Doncs que les ajudes estructurals anessin per millorar en aquest camp. Per una altra banda, si aquestes ajudes estructurals, genèriques, són tan parametritzades, jo em pregunto per què són al Departament de Presidència, per què no poden ser en el Departament de Política Lingüística. Són faves comptades, no? Si es miren això, plantilles, es miren, no sé ben bé quins indicadors hi ha, però això podria estar perfectament a Política Lingüística, que a més es podrien utilitzar com a eines, per exemple, amb la reflexió que vostè feia sobre quan els mitjans tenen més d'una llengua, com són vistos pels grans cercadors. Doncs Política Lingüística podria primar, podria prioritzar els mitjans de comunicació que són únicament en català. Que això no vol dir deixar desatesos els altres, però sí donar-los més puntuació si les subvencions han de continuar sent de caire competitiu, que moltes d'aquestes podrien no ser-ho. I una tercera pregunta que em plantejo, donades les xifres de la qüestió de publicitat institucional, és si en aquestes ajudes estructurals, i no sé si en altres èpoques algú va intentar-ho, o si es podria intentar, és si es podria calcular quins espais tenen els mitjans en català, en el suport que siguin, i per què no es podria fer que ja en les ajudes estructurals estigués incorporada el concepte de publicitat institucional. Per tant, que ja fossin, en començar l'any, cada mitjà sapigués què rebrà, sabrà quina publicitat tindrà, quins espais publicitaris tindrà contractats per l'administració i, per tant, té una manera més lleugera, de fer un pressupost i complir, poder dirigir aquest vaixell en aquest oceà que és tan... Hi ha una mar molt moguda de fons en tots els mitjans de comunicació. Em penso que jo ho deixaria aquí. Em penso que amb aquestes preguntes ja faríem prou. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, diputada. A continuació és el torn del grup parlamentari d'Esquerra Republicana amb la diputada Mar Veses i Casanovas. Gràcies, presidenta. Bon dia a totes i a tots. Gràcies, director de VilaWeb, per la compareixença que ens ha fet. Crec que compartim pràcticament tot el que s'ha dit, però sí que m'agradaria també centrar-me en algunes coses, en alguns valors, en alguns criteris que vostè ha mencionat que té el periodisme, reptes que té el periodisme actualment, perquè vostè també ho deia, no? Actualment tenim molts inputs digitals a les xarxes socials, però no tot és periodisme i no tot és un periodisme rigorós, no? Per tant, crec que aquí situem els principals reptes que tenim ara mateix, per exemple, aquest rigor periodístic davant de la postveritat, per exemple, i per tant, també la necessitat de que aquest periodisme sigui rigorós davant l'impacte que té les fake news, per exemple, a les xarxes socials, i per tant també aquest compromís que han de tenir, entenem, tots els mitjans per promoure informacions que siguin verídiques i que siguin contrastades, ara sí, perdó, primera hora del matí, i que siguin transparents. En segon lloc, també, creiem que hi ha una responsabilitat compartida per part dels mitjans de comunicació en el llenguatge, no només en els continguts, també en el llenguatge, i per tant, des d'un punt de vista de la perspectiva de gènere, dels discursos d'odis, de la diversitat, i per tant, també creiem que és un repte que ha d'assumir el periodisme català en l'actualitat. I per últim, també, evidentment, vostè també ho ha explicitat, un periodisme que sigui democràtic, ha utilitzat aquesta paraula que crec que és molt encertada i que per tant també sigui plural i en aquest compromís amb la construcció de país. Crec que aquests són principalment a grans trets reptes que té el periodisme al nostre país, però també ens agradaria posar en valor la feina que fa VilaWeb en aquest sentit, també apostant evidentment pel periodisme en català, que és clau
per preservar la llengua i la cultura pròpies, i per altra banda també crec que és important parlar d'equilibri territorial no només en clau de països catalans, que és una feina que vostès desenvolupen, sinó també parlar de la realitat del que passa als nostres municipis i a les nostres ciutats, i per tant també com donem cobertura des d'aquests mitjans, des de la proximitat i en català. Justament ahir sortia l'anuari Media.cat, impulsada pel grup de periodistes Ramon Barnils, i parlava dels reptes, com el que comentàvem que té el periodisme en l'actualitat, i focalitzava sobretot en l'amenaça que té el sector davant de l'extrema dreta i davant de la desinformació, i deien una frase la seva presidenta que em va agradar força, que deia que la responsabilitat del periodisme actualment és fer entendre el món en el que vivim més enllà dels titulars. Per tant, en aquest context d'auge de l'extrema dreta, no només a nivell de Catalunya, sinó a nivell d'arreu del món, quines mesures o quines línies de treball està emprenent VilaWeb, perquè també situa una nova problemàtica, perquè ara l'extrema dreta no només parla en castellà, sinó que també parla en català. Per tant, com des d'aquests mitjans treballen per enfrontar això. Per altra banda, un tema que també és d'actualitat certament periodística, i és que també a través de l'Observatori de Violències Masclistes que té Media.cat deien que més de la meitat de les dones periodistes a Catalunya asseguren haver patit assetjament sexual o per raó de gènere. Per tant, també preguntar-los si es plantegen emprendre mesures per evitar que això passi en el cas del mitjà al que vostè dirigeix. I per últim, aprofitant també que s'ha parlat de joves, evidentment una preocupació que compartim, que els joves del nostre país, però també que la ciutadania en general s'informi a través d'aquests titulars que tenen una intencionalitat clara, buscant aquest fàcil clickbait per generar aquest tràfic. Per tant, com creuen que hem d'arribar, com hem d'informar els joves del nostre país i com podem proporcionar aquesta informació de qualitat i en català, si tenen alguna línia de treball oberta, però també aprofitant que ha fet menció a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que sí que recentment va començar a fer una aposta per arribar també al contingut juvenil a xarxes socials i en català, com per exemple Someva, que certament no està molt focalitzat en la informació, però sí que intenta començar a situar les bases de com podem avançar en aquest sentit. Per tant, si tenen algun tipus d'estratègia o algun tipus de plantejament per arribar a les persones més joves, i si m'ho permet, la joventut arriba fins als 29 anys, que és com ho considerem a través del Pla Nacional de Catalunya. El que s'allarga és la precarietat juvenil i no la joventut en si. Per tant, nosaltres ens referim fins als 29 anys. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. A continuació és el torn del grup parlamentari del Partit Popular amb el senyor Cristian Escribano Ramírez. Gràcies, presidenta. Bé, començar molt categòricament. Senyora Besas, 32 anys, encara és jove, amb la qual cosa, sisplau, no em consideri vostè ja un vell. Senyor Partal, li agraeixo... Ara. La compareixença, i la veritat és que el to i moltes de les coses... Ara? Sí, no, a la tercera penso que és boicot ja, A veure... Sí, se sent? Ara sí? Sí. Li he parat el temps. No es preocupi, seré molt breu, Ara l'he torno a posar, Gràcies. Senyor Partal, per començar, agrair el to, perquè sí que és veritat que vostè ha explicat avui tot el que ens ha vingut a explicar, doncs amb un to molt bo que agraïm, i fins i tot hi ha coses, les expressaré al final, amb les que podem estar d'acord. Per exemple, ha parlat vostè de subvencions, ha parlat de les subvencions que es reben estructurals de la Generalitat dels mitjans en català, ha parlat també i ha titllat les inversions que fa la Generalitat en publicitat institucional com una mena d'intervencionisme, i la veritat és que fins a cert punt jo podria coincidir amb vostè. La veritat, però, és que el seu mitjà tampoc és aliè
ni a la inversió estructural, ni a la subvenció a les ajudes estructurals, ni a la inversió en publicitat institucional. Per donar-li una dada, entre el 21 i el 24 VilaWeb va rebre més de 400.000 euros en ajudes estructurals i més de $500.000 en concepte de publicitat institucional de la Generalitat. Jo no sé entendre si vostè, i aquesta és una pregunta, si vostè està en contra de que la Generalitat faci aquest tipus d'inversió en mitjans com el seu i llavors eliminar-la de tots els mitjans públics, o si el que demana és que s'augmenti cap al seu mitjà aquesta inversió que fa la Generalitat. Aquesta és una cosa que no m'ha quedat clara. Després, sí que és veritat que tant la diputada de Junts com la diputada d'Esquerra han fet menció al tema del periodisme rigorós, fins i tot la diputada d'Esquerra ha fet menció a la postveritat, i la realitat també és que si parlem de periodisme rigorós no podem passar per alt que VilaWeb no és precisament un diari plural. No és plural perquè la línia editorial de VilaWeb és clarament pro-independentista. Perquè si jo li pregunto, per exemple, quants articulistes o opinadors que defensin una visió no nacionalista o no independentista té, jo crec que són pocs, o cap. Aquesta és la realitat. Llavors, demanar subvencions i demanar periodisme rigorós quan no hi ha rigor dins precisament d'aquest mitjà de comunicació, a mi em sembla poc encertat, senyor Partal, i si m'equivoco espero que a la seva rèplica em pugui corregir, però és que això no ho dic jo, perquè informant-me hi ha observadors externs que han assenyalat a VilaWeb dient que s'ha convertit en un element clau de la campanya independentista i que pateix una preocupant falta de pluralitat informativa. També vull saber la seva opinió sobre aquestes opinions que han donat sobre el seu diari. I el que és evident és que la nostra llengua, el català, mereix una premsa de qualitat i plural i no que la utilitzem per rebre subvencions. I vull acabar dient-li que jo he coincidit molt plenament amb una cosa que vostè ha dit, i és que els governs no poden dir quins mitjans són bons i quins mitjans són dolents. Això per mi em serveix per tots els governs, Generalitat de Catalunya, Govern d'Espanya o sigui qui sigui, perquè aquí llavors estaríem parlant de que la qualitat democràtica del nostre país és una mica baixa. Això ho estem veient, per exemple, en aquest Parlament, ho estem veient també, per exemple, al Congrés dels Diputats, i això de vetar periodistes per el que diuen o a la línia editorial que defensa, doncs nosaltres no ho defensem, i pràcticament ja està, senyor Partal. Agrair-li un cop més la compareixença i sobretot el to en què ha exposat tot. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. A continuació és el torn del grup parlamentari de Vox en Catalunya amb el senyor Jesús Acosta Elías. Manuel Jesús. Gracias, presidenta. Buenos días, señor Partal. Nos acaba de decir usted que el problema fundamental que tenemos en el mundo digital es que, valga la redundancia, en el mundo digital dejas de existir si no eres nítidamente una cosa u otra. No lo ha dicho así literalmente, pero la idea es esta. Refiriéndose concretamente a que los medios de comunicación en Cataluña solo tienen que utilizar el catalán. Si me permite un matiz, esta coherencia de vida es necesaria en todos los aspectos de la vida de las personas. No se puede hablar de libertad, pluralidad y equidad si no se respeta la realidad sociolingüística de Cataluña e histórica de Cataluña, que es bilingüe. Les recuerdo que existen 2 lenguas oficiales mayoritarias propias, maternas en Cataluña, el catalán y el castellano, y concretamente la mayoría de los catalanes tienen el castellano como lengua materna. Y no puede respetarse esa coherencia de vida imponiendo el monolingüismo en catalán en la administración pública catalana, en la televisión, en las radios públicas catalanas, en la cartelería, en los comercios, incluso bajo pena de multa, en la escuela, etcétera. O, por ejemplo, tampoco se puede lamentar usted, si me lo permito con todo el respeto del mundo, diciendo que no entiende cómo en algunos colegios, en sus visitas periódicas a los centros educativos, todavía tengan configurado los ordenadores, el Google, en castellano.
Yo quisiera recordarle que VilaWeb recibe unos 100.000 euros al año en subvenciones, solo de presidencia de la Generalitat, habiendo recibido 426.000 euros en los últimos 4 años. Por lo tanto, y vuelvo a reiterar, con todo el respeto del mundo, de decirle que carece usted de autoridad y de credibilidad para hablar sobre la situación de los medios en catalán, cuando el suyo se sostiene única y exclusivamente con el dinero de la Generalitat, que la Generalitat sustrae a todos los catalanes y luego redistribuye entre afines, amigos que promuevan el pensamiento único pancatalanista. Cualquier autónomo o empresa cuya actividad no es rentable se ve obligado a echar el cierre a su negocio, lamentablemente, y no viene la Administración a doparle económicamente. Sabemos que ustedes no ven en su actividad, no ven su actividad como un negocio, sino como un servicio público indispensable para el adoctrinamiento y la construcción nacional de Cataluña. Lo de los medios subvencionados, desde luego, no es una rara avis ni uno dels fets diferencials catalans. Se trata más bien de una estrategia de férreo control discursivo y social que los grandes partidos han ido articulando desde los inicios, los albores del actual sistema. El dinero de todos los contribuyentes es destinado a mantener esta maquinaria propagandística, mientras la sanidad pública, por ejemplo, en Cataluña, sufre recortes, las listas de espera en hospitales se alargan y las familias tienen que hacer malabares para llegar a fin de mes. Y si, lógicamente, dependiera de nosotros, dependiera de Vox, nosotros cerraríamos el grifo de las subvenciones a medios privados que solo existen gracias al dinero público. Que sobreviva el que tenga lectores, no el que tenga el carnet adecuado. Lo siento, pero hay que ser así de expeditivo al decirlo. Además, queremos investigar a fondo el uso de estas subvenciones para ver quién se ha enriquecido con el dinero de todos, exigir responsabilidades a quienes han convertido el dinero público en un chiringuito para el separatismo, asegurar el pluralismo en los medios, eliminando privilegios y garantizando que cualquier medio pueda competir en igualdad de condiciones. Desmontar la red de adoctrinamiento que utiliza las subvenciones para sostener un pensamiento único, porque, en definitiva, Cataluña lo que necesita es libertad, pluralidad y verdad en lugar de más propaganda. Muchas gracias. A continuació, amb el grup parlamentari dels Comuns, té la paraula la diputada senyora Susana Segovia Sánchez. Sí. Gràcies, presidenta. Agrair també la compareixença del senyor Partal. També compartir la impressió que segurament hagués estat interessant que aquest tipus de compareixença, que veig que n'hi ha algunes que han de venir, les poguéssim haver fet conjuntament amb la CAI, perquè al final moltes de les coses que vostè ens ha fet arribar i que és important i interessant que les puguem conèixer en aquesta comissió tenen molt a veure en realitat amb les polítiques del Departament de Presidència i crec que és interessant que puguem avançar cap a que aquest tipus de compareixença les puguem fer des de les dues perspectives, perquè en realitat molt del que vostè ha reflexionat té a veure efectivament amb la situació dels mitjans en català, però té molt a veure amb una reflexió genèrica de la situació dels mitjans de la comunicació i del dret a la informació. De fet, del nostre grup, quan va haver-hi no fa gaire a la CAI justament la compareixença del secretari de Mitjans de Comunicació i del director general de Mitjans de Comunicació, una de les qüestions que li van plantejar era la necessitat d'avançar cap a un marc més ampli de reflexió de polítiques públiques al voltant del dret a la informació. I el dret a la informació, no només el dret dels mitjans a informar d'una forma veraç i honesta, i a més a tenir un finançament i unes polítiques que garanteixin que poden informar més enllà de buscar aquests clickbait i aquestes fake news per aconseguir audiències, per poder aconseguir més finançament, que cal una política pública de suport als mitjans de comunicació, però també a partir d'una aposta clara per la transparència, per la honestedat i per la veracitat de les informacions, que crec que, a més, és una qüestió que segurament interessa a tots els mitjans de comunicació, també com a mínim aquells que són rigorosos i que realment tenen la informació. Però també des del punt de vista del dret a la informació de la ciutadania, perquè el dret a tenir accés a una informació veraç és un dret que també les persones i la ciutadania, com a consumidors, entre cometes, d'aquesta informació, necessitem que hi hagin paràmetres de control d'aquesta qualitat i d'aquesta rigorositat de la informació. En aquest sentit, preguntar-li si aquestes mesures que ha avançat el govern
vostè ja ha dit que els sembla que estan en bon camí però que no serien suficients. Quines serien aquestes altres mesures que des del seu mitjà creuen que es podrien fer en aquesta línia? També preguntar-li si creu que seria necessari que a Catalunya tinguéssim una llei pel dret a la informació. És una de les qüestions, un dels drets fonamentals que encara no tenim regulat i que podrien caber moltes de les qüestions, crec que vostè ha plantejat com a riscos tant per la democràcia com per aquest accés a aquest dret. En un altre lloc, sí que m'agradaria com preguntar-li el paper dels mitjans de comunicació que només són en català, si haurien de tenir línies específiques de suport, tenint en compte que aquesta és la comissió una mica de polítiques lingüístiques. Sí que m'ha sorprès, també reconec que per desconeixement, que digués que en un moment determinat va ser la Generalitat que va com obligar a fer aquest doble, no? A tenir els mitjans en dues llengües diferents. Preguntar-li si ens pot explicar una mica com va anar això i la relació que vostè creu que té amb la salut dels mitjans de comunicació en català ara mateix. Crec que és evident que el tema dels cercadors és un problema i el tema de les xarxes també, perquè qualsevol que fem una cerca, el primer que ens surt moltes vegades són notícies de mitjans que tenen la llengua primera en català, però ens acaba sortint l'enllaç a la notícia en castellà. A vegades, fins i tot, quan intentem fer comunicació per xarxes i busques aquell article, costa de trobar, no? Amb una cerca fàcil, has d'anar molt específicament a buscar la versió en català. Com creu que des d'aquesta plataforma s'està plantejant la manera de fer més visible l'accés a les versions en català dels mitjans de comunicació? Sí que li volia preguntar també en concret d'aquest comentari que ha fet que la Corpo competeix deslleialment amb els mitjans digitals en català. A veure si pot aprofundir una miqueta més, perquè entenem, com a mínim nosaltres, que com a mitjans de comunicacions públics han de poder també comunicar en l'àmbit digital, sobretot si volem arribar a aquesta població jove que vostè comentava des dels mitjans públics, i per tant és necessari que la corporació també tingui una presència en l'àmbit digital, més enllà de la plataforma que ja té del 3CAT, que també pugui tenir-ho a través de les xarxes i que també ho pugui tenir a través del cercador. Sí que li volia preguntar una mica més sobre aquesta qüestió. I finalment, tots els temes d'educació digital, no? Quin paper poden tenir els mitjans de comunicació en l'educació digital? Sabem que des del govern de l'Estat s'està plantejant algunes mesures, per exemple, per protegir els drets a l'accés de la informació de la gent més jove, però també com es podria avançar per garantir aquests drets digitals per la majoria de la població. Ha parlat dels clickbaits i de les fake news. Per nosaltres és un problema seriós, és un problema que creiem que hauria de ser un dels requisits a l'hora de rebre finançament públic, és el garantir que la informació és veraç i honesta i que no es produeixen fake news. Preguntar-li com creu que hauria de ser el mecanisme perquè això pugui ser incorporat. Gràcies. Gràcies. A continuació, amb el grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Defensem la Terra, té la paraula la senyora Maria Pilar Castillejo Medina. Bon dia. Moltes gràcies, senyor Partal, per la seva intervenció. Això d'intervenir l'última, em queden poques preguntes per fer. Jo crec que la majoria de preguntes ja li han plantejat. Llavors, només algunes qüestions. Sí que agrair també la feina que està fent des de VilaWeb des de fa tant de temps. Jo crec que aquesta llarga trajectòria és un dels elements a destacar de VilaWeb. Les seves cròniques internacionals jo crec que són punts de referència, per tant, també agrair-les. I com que estem a la Comissió de Política Lingüística, sí que em volia centrar en aquests temes. També un tema molt important per VilaWeb, que VilaWeb ens ofereix, és aquesta visió conjunta de països catalans, tan necessària per la unitat de la llengua. I més en aquest moment també que estem veient com s'està agredint els mitjans de comunicació, tant públics com privats, a la part de València. I per tant, important també aquest paper que feu des de VilaWeb d'unitat de la llengua i de treball de tot el domini lingüístic del català. Sí que nosaltres som partidaris que amb els diners públics financem allò que es fa en català.
que tota la despesa pública, tot el potencial de despesa pública es pugui aplicar en que tinguem més eines en català. Posant l'exemple del Windows, és cert que fins i tot el Windows no està traduït 100% al català, o sigui, com pot ser que la Generalitat estigui posant tants diners en tenir Windows a tots els ordinadors de la Generalitat i després no obligui a l'empresa a que estigui plenament traduïda tot el Windows al català, i ens passa amb altres eines informàtiques. Creiem que també amb el tema dels algoritmes de cerca la Generalitat hauria de fer més pressió pel tema del català. No pot ser que destinem diners públics a eines que després no respecten el català, i per tant creiem que hauríem de poder influir des de la Generalitat i amb diners públics en com aquests algoritmes de cerca funcionen en base amb l'idioma. També per democratitzar-los, perquè són eines que al final, si no hi ha un control democràtic de com s'estan fent aquestes cerques, és fosc i poden produir desviaments que no són. Creiem que ha d'haver-hi un control des del govern dels algoritmes de cerca en general. Hi ha també un tema en el que ens agradaria que, si pogués explicar-nos, que és un tema que realment és complicat amb el tema de la premsa digital, la seva gratuïtat, que hi accedim tothom de manera gratuïta, que clar, la fa dependre de subvencions, la fa dependre de diners públics. En el cas de VilaWeb té un ampli número de subscriptors, però és complicat. Veiem que alguns diaris, les versions en digitals són de pagament, d'altres no. VilaWeb ha estat sempre un contingut obert. M'agradaria que em parlés d'això, de continguts oberts i gratuïts de la premsa digital. I un tema que ens amoïna, el dels joves, no només perquè no llegeixen premsa, sinó perquè cada vegada l'ús del català entre els joves està disminuint, i com que volíem parlar d'aquests dos temes en concret, si estan estudiant de quina manera poden acostar-se al públic més jove. No m'imagino VilaWeb al TikTok, però és cert que hem de buscar maneres diferents, maneres noves, maneres novedoses de com ens podem acostar perquè el jove senti interès per les notícies, pel món, i també acostar-lo a l'ús del català. Doncs per part meva és tot. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. A continuació seria el torn del grup mixt amb Aliança Catalana, però, com en totes les darreres sessions, la diputada Rosa Maria Soberana i Bonet no assisteix en aquesta comissió i, per tant, passaríem al torn del grup parlamentari de Socialistes Units per Avançar, que seria la diputada Imma Farret i Raventós. Bon dia a tothom. Moltes gràcies, presidenta, diputats, diputades, també senyor Vicenç Partal, director del diari digital VilaWeb. En nom del grup parlamentari Socialistes i Units per Avançar, voldria agrair que hagi comparegut avui en aquesta Comissió de Política Lingüística per oferir-nos el seu punt de vista sobre la situació dels mitjans de comunicació en català. Internet ha plantejat un escenari d'oportunitats per l'espai català de comunicació, ja que permet que els mitjans hi tinguin presència amb una inversió relativament assumible. Alhora, representa un repte per la llengua, perquè les grans multinacionals amb contingut en castellà i en anglès ocupen una gran part de l'espai. Vostè n'ha fet esment abans, en tant que aquest doblatge de les pàgines en més d'una llengua poden donar peu a oblidar, evidentment, el català. Segons les dades del CAC d'aquest 2024, Internet és el mitjà amb més penetració a Catalunya, amb un 92,3% en totes les franges d'edat, excepte a partir dels 65 anys, i que és el mitjà principal escollit per la ciutadania catalana per informar-se de l'actualitat, supera el 70%, el que és la televisió, seguit dels mitjans digitals i de les xarxes socials en percentatges superiors al 60%. Les franges d'edat entre 16 i 34 anys són les que s'informen majoritàriament a través de les xarxes socials, sobretot Instagram i WhatsApp, mentre que les franges de més de 50 opten més per el que són la televisió en directe. Davant d'aquesta realitat, veiem com aquest gran impacte de les xarxes preocupa les comunitats amb llengües minoritzades. Tal com ens explica Montserrat Cendra en l'estudi contra la diglòsia digital,
diu que gran part dels continguts digitals es produeixen i es consumeixen en les grans llengües mundials, com l'anglès i el castellà o el francès. Com que els parlants de les llengües minoritzades dominen habitualment alguna de les llengües hegemòniques, s'acostuma a consumir i produir contingut en la llengua majoritària, fet que provoca l'anomenada diglòsia digital i representa una amenaça per la supervivència de les llengües no hegemòniques. Per això, contribuir a la sostenibilitat lingüística de la llengua cal idear estratègies de promoció del català al món digital, incentivar-ne la producció de continguts. I en aquest sentit, els diaris digitals entenem que hi tenen un paper molt important pel català, juntament amb les polítiques públiques del govern que es puguin impulsar des del Departament de Política Lingüística i, evidentment, dins d'un marc de consens i gran acord social com pot ser el Pacte Nacional per la Llengua. La manca de continguts en català a les xarxes i a les pantalles dificulta la identificació amb la llengua de les noves generacions i priva d'eines i d'incentius les persones que volen aprendre i fer-se seu el català. Abans parlava vostè també dels joves i aquesta informació que en català no la busquen gaire. Els recursos digitals i audiovisuals disponibles en català haurien de ser competitius i contrarrestar la pressió que pateix la nostra llengua per part de les llengües amb més parlants. Per aquest motiu, és fonamental dissenyar una estratègia digital que contribueixi a la igualtat lingüística. És per això que un dels horitzons del Pacte Nacional per la Llengua és garantir una oferta comunicativa i informativa en català que sigui àmplia, diversa i interessant en tots els àmbits i suports, a més de facilitar-hi l'accés a tots els sectors socials, sobretot els més deficitaris i els més rellevants per a les noves generacions, i estimular el consum d'aquesta oferta en el nou context digital en què ens trobem. A banda d'això, també cal vetllar perquè hi hagi una protecció legal adequada per a les indústries comunicatives en català. És per tot això que l'aposta de l'esfera digital té un paper molt important en el futur de la llengua i en el que ens ocupa avui, com a exemple, el diari digital VilaWeb, també entenem que hi ha de poder contribuir. I en aquest sentit sí que li voldríem preguntar quins projectes de futur teniu previstos per impulsar encara més des de la vostra plataforma per afavorir l'ús del català i per captar aquests nous públics que han de ser i han de poder fer facilitadors de la llengua. Moltes gràcies. Molt bé, doncs ara seria el torn del senyor Partal per un temps de 10 minuts per tal que pugui respondre als diversos grups parlamentaris. Gràcies. Jo sempre havia pensat que fer de política era molt difícil, però ara m'ho trobo en la pràctica. Em van convidar fa un temps al Senat, es veu que a Madrid sí que consideren que sóc autoritat en alguna cosa, i van ser molt més discrets i molt més suaus, però aquí n'hi ha tantes coses a contestar que intentaré anar ràpid. Començaré per ordre com s'han formulat la senyora Renedo. Crec que és molt important, quan parlem de la publicitat institucional, recordar, perquè el subjecte s'ha pervertit. És a dir, l'objectiu de la publicitat institucional és que el govern comuniqui al ciutadà, no els mitjans. I, per tant, aquí n'hi ha una perversió que s'ha creat i que seria bo recordar. Aquestes ajudes, per exemple, que dèiem en el tema del SEO, aquestes coses, jo crec que sí que seria important, en aquest moment concret d'una certa emergència respecte a això, que foren unes ajudes, si pogués ser, coordinades, és a dir, que anaren a tots els mitjans i que inclús n'hi hagués una certa coordinació per part del govern o per part de l'aliança aquesta digital o per part de qui fos, o l'Institut d'Estudis Catalans, no ho sé. I sí que crec que és important per l'experiència de tots aquests anys, perquè ja portem 30 anys en aquesta cosa, que foren finites. És a dir, pensa que estaria molt bé, per exemple, que el govern invertís, que el Parlament invertís els diners en ajudar els mitjans a que el SEO en català fos molt més ben col·locat, però que això fos durant un període de 5 anys, no que s'eternissés, perquè si no tenim aquesta situació en la qual arriba un punt, és a dir, una cosa és que tu te donen un ajut per sortir d'una situació difícil, una altra que aquest ajut es cronifique permanentment. La qüestió de per què el Departament de Presidència i Política Lingüística és molt senzill, control polític. El Departament de Presidència és on es fa la política, on es fa bàsicament la política, i per tant hi havia una voluntat de control polític d'aquestes subvencions. I jo crec que, per tant, a mi sí que em semblaria bé
que anaren a política lingüística, i crec, insistir en això, crec que és molt important, efectivament, per lo que he explicat abans, de que la bilingüització o el multilingüisme perjudica la visibilitat de la llengua catalana, que els mitjans que es fan només en català tinguin un plantejament diferent dels altres. Tothom pot optar per fer el que vulgui. A mi em sembla perfecte que cadascú faci el que crega convenient, però crec que des de la institució pública sí que estaria bé que els mitjans que hem decidit que ho fem en català i que no barregem les coses, doncs tinguem un tracte diferenciat, no entre quin, però diferenciat dels altres. La diputada d'Esquerra, a veure, precisament l'extrema dreta ens va colar un gol enorme amb les fake news. Les fake news són mentida. Abans tu deies, això què és? Això és una mentida. I ningú discutia que no s'havia de parlar de mentides. Ara, quan van dir fake news, el que van fer és crear una ficció d'honorabilitat de la mentida. Si és una fake news, aleshores hem de discutir que és una fake news. No, una fake news és una mentida. No n'hi ha que discutir res, però ja ens van colar el gol introduint-nos el concepte de fake news, perquè ja sembla que aleshores és correcte discutir sobre mentides quan al llarg de tota la història de mentides no es discutia. Això és una mentida i s'ha acabat. Aleshores, aquí aquest problema és que ja hem arribat molt lluny i que ja això ja està introduït en l'ambient i ja tothom considera que es poden tindre els seus propis fets, aquestes barbaritats que estem vivint. I per tant, tenim un problema realment molt greu amb això i amb l'ús que en fa específicament l'extrema dreta. Vos em preguntàveu què fem nosaltres respecte a l'extrema dreta. Nosaltres el que fem és seguir els criteris que la major part d'organitzacions periodístiques d'Europa, a partir de la famosa Carta de Roma, hem fet servir, que és als partits d'extrema dreta, principalment racistes, aplicar-los la següent política. Un, evidentment, s'ha de parlar del que fan, òbviament, no es pot censurant, no fas avançar la democràcia, però dos, sempre has d'identificar que són d'extrema dreta, és a dir, en tots els articles sempre la primera vegada has de dir que aquell partit és d'extrema dreta i després mai se'ls ha de donar veu, és a dir, mai se'ls ha d'entrevistar i mai s'ha d'entrecomillar les seues intervencions. S'han d'explicar amb un llenguatge propi, però no se'ls ha de donar veu per precisament no ser corretja de transmissió de la seva ideologia. I això vull remarcar que totes les organitzacions periodístiques europees ho plantegen només cap a l'extrema dreta, específicament cap al racisme, per una qüestió, que és que les dues convencions internacionals de drets humans deixen molt clar que el racisme no és una ideologia, sinó un crim. I, per tant, estem parlant d'una excepció, diguem, respecte a la resta. Tu pots ser liberal, conservador, comunista, socialista i opinar el que vulguis d'això, però el racisme no és una ideologia, és un crim. I, per tant, els periodistes hem de tenir una actitud molt específica respecte a això, que a VilaWeb complim a rajatabla amb els partits que formen part d'això. Sobre el tema dels joves, nosaltres estem fent molts esforços, per exemple, amb TikTok i amb Instagram, que ens estan funcionant molt bé, i aquí hi ha una paradoxa, que és que aquests esforços precisament són dels que no podem treure rèdit econòmic. Nosaltres, per exemple, gastem molt en Instagram i en TikTok, però això no té cap mena de retorn econòmic, perquè el retorn el té Instagram i TikTok, que ens tenen presoners als mitjans. I aquí és on pot ser té sentit parlar de si les institucions han de fer alguna cosa per ajudar a aquestes situacions en les quals els mitjans privats ens vegem obligats a treballar sense retorn. Pel que fa al diputat del PP, el senyor Escribano, li agraïsc també el to de la seva intervenció. He d'aclarir, n'hi ha tres qüestions, diguem, tres blocs de diners que arriben als diaris. Jo crec que el que es diu els diners estructurals és normal que arriben als diaris. Ens agradarà o no ens agradarà, però en l'actual model de capitalisme on vivim
tots els estats subvencionen i donen ajuts a tots els sectors econòmics en tots els països de la Unió Europea com a mínim. Per tant, resultaria una mica estrany que un sector econòmic no els tingués. La publicitat, el mateix que l'ha dit a la senyora Renedo, jo crec que cal un replantejament seriós, que s'ha d'entendre que la publicitat és un vehicle del govern per arribar a la ciutadania i no per interferir en el sector, però bé. I respecte al que sí que és el que històricament a Catalunya ha servit més per fer maniobres, que és els ajuts a projectes, jo sí que li he de dir que nosaltres som l'únic diari que hem renunciat a aquest sistema d'ajuts. Fa 3 anys vam fer públic que consideràvem un escàndol que això estigués passant i que renunciàvem a això. Això ens ha volgut dir renunciar a bastants diners, però em sembla que és una actitud coherent amb el nostre plantejament. Nosaltres fa 30 anys que estem treballant i, per tant, jo crec que les qüestions, diguem, hem demostrat el que hem de demostrar. Només aclarir-li a vostè que nosaltres vivim dels subscriptors, tenim 25.000 subscriptors que representen el 73% del nostre pressupost i que el nostre model de negoci és un model públic, reconegut, a més, conegut internacionalment, etc. Sobre la qüestió de ser clarament proindependentistes o no, evidentment, nosaltres som un diari que dona suport a la independència de Catalunya i als països catalans. Nosaltres sempre hem considerat que el periodista no ha de ser imparcial, sinó honrat, que són dos conceptes bastant diferents. Imparcial no pot ser imparcial ningú. Vostè no és imparcial, jo no sóc imparcial, per tant no anem a discutir d'una cosa que és òbvia, però en fi. Si m'ho permet també, ja que jo, en coherència amb la nostra política, no contestaré al diputat de Vox, però sí que, si em permet aprofitar-me de vostè, li diré que nosaltres no tenim cap por de cap forma a que se'ns investiguen els nostres comptes, estem oberts a que s'investiguen, però no acceptem tampoc les mentides. Nosaltres no vivim de la política pública, nosaltres vivim dels nostres subscriptors que paguen voluntàriament. Això, si m'ho permeten, empalmaré amb la senyora Castillejo de la CUP, que ens demanava que ho explicàrem millor tot això. És a dir, bàsicament el món digital té 3 models de negoci: publicitat, mur de pagament o comunitat. La publicitat porta el clickbait al final, perquè es tracta de fer quantes pàgines com puguis, per tindre tants pàgines com puguis i acabes fent clickbait. El mur de pagament és un sistema complicat perquè t'aparta de les xarxes socials, és a dir, si jo no puc rebotar el teu contingut a part de les xarxes socials, aquí al mig va aparèixer un sistema que nosaltres vam adoptar l'any 2001, per tant estem parlant de ja fa molt temps, el van copiar d'un diari americà que es deia Texas Tribune, que és aquest model de comunitat. I nosaltres, per responsabilitat social, perquè creiem que la nostra tasca social ho reclama, ho fem tot en obert i simplement demanem a aquells lectors que consideren que estan d'acord en que nosaltres hem d'existir, que paguen voluntàriament a canvi de res, diguem-ho així. I aquest és un sistema que s'ha anat imposant amb els anys. The Guardian, per exemple, és el sistema que fa servir avui en dia i que jo crec que és el sistema més sensat d'anar d'avui en dia de funcionar. Vos, continuo amb vos també, heu tret el tema molt important dels algoritmes de cerca, totes aquestes qüestions. Torne a l'inici per insistir en que la Generalitat no té una idea concreta de què s'ha de fer i fins i tot crec que el Departament d'Exteriors hauria de jugar aquí, i poso un exemple molt concret. El govern de Dinamarca ha nomenat un ambaixador davant de les 5 grans empreses tecnològiques, Amazon, Google, Twitter, Apple, etc. És a dir, perquè aquestes empreses avui en dia són pràcticament més poderoses que la majoria dels estats. En aquest sentit, segurament, el Departament d'Exteriors hauria de plantejar fer alguna cosa semblant. Tindre una persona representant de Catalunya davant d'aquestes empreses perquè pugui discutir amb elles dels algoritmes, de totes aquestes qüestions que estan passant, i crec que l'exemple danès i algun altre país nòrdic, Singapur també ho ha fet, pot obrir un camí, de dir que n'hi hagi un representant de la Generalitat davant aquestes grans empreses, perquè el problema no és la seva influència global, el problema és que les duguem en la butxaca. Ens influeixen avui, a nosaltres, directament, persona a persona.
I aquest crec que és també un camí que s'hauria d'explorar des de la Generalitat. La diputada dels Comuns, la senyora Segovia, em demanava si estic a favor d'una llei pel dret de la informació. Rotundament sí, totalment d'acord. Crec, a més, que és important perquè el període que ve ara serà més complex que el que hem viscut fins ara. I, per tant, adelantar-se políticament, és a dir, ha d'haver una posició política sobre internet. El gran problema que crec que hem tingut tots aquests anys, no a Catalunya, a tota Europa, és que no hem tingut posició política davant d'internet. Tot ha sigut endavant, endavant, endavant. I ha d'haver una posició política davant d'internet, com n'hi ha una posició política davant de la salut o com n'hi ha una posició política davant del futbol, jo què sé. No pot ser que deixem que això cresca silvestrement, no? I per tant, rotundament a favor, crec que sí. Vostè em demanava que li explicara el tema del castellà. Bé, això va passar l'any 2016, la Generalitat de Catalunya l'any 2016 ens va demanar a tots els diaris digitals en català que férem una versió en castellà i no va obligar, ens va demanar, però sí que la va finançar, la va pagar durant diversos anys. Nosaltres vam dir que no, perquè ja enteníem que això era un problema, com després he explicat amb el tema de Google, etc. Crec que el punt que després parlarà tampoc ho va acceptar, però molts diaris sí que ho van acceptar i és l'origen d'aquest problema que ja es veia venir aleshores, que si fèiem això provocaria aquest efecte. No ens van escoltar quan els ho vam dir i això. I després sobre la competència del 324, jo no crec haver dit competència deslleial, perquè no crec que sigui així. L'únic que he criticat és l'ús del clickbait, és a dir, que no siga extraordinàriament de qualitat. Jo crec que la corporació, pel fet de ser un mitjà públic, està més obligat que ningú a ser de qualitat. I, per desgràcia, no acaba de ser així la realitat. I em sembla que em queda a la senyora diputada del PSC. Sí que jo crec que n'hi ha una cosa que no l'han remarcat prou, que és que el català ha estat un cas d'èxit pel català. Perdó, l'internet ha estat un cas d'èxit pel català. És a dir, això no estava escrit que seria així. Quan van començar tota aquesta cosa l'any 95, enlloc estava escrit que el català ajudaria, que l'internet ajudaria al català. Més aviat podíem temer que l'internet ensorraria encara més el català. I crec que ha estat un exemple magnífic de com la societat catalana és capaç d'entomar reptes i convertir-los no només en un cas d'èxit, sinó en un cas d'èxit internacionalment reconegut. El fet de que des del català s'aconseguís el primer domini lingüístic, el .cat, i que aquest domini lingüístic fos exemple per a tot el món i que avui en dia tot el món tinga dominis lingüístics gràcies a que el català va ser pioner en això, crec que dona una marca prou clara de com nosaltres hem de confiar més en la nostra pròpia societat. Hem sigut capaços de fer coses molt grans a internet. El que passa que els reptes que tenim al davant ara són molt importants i jo sí que crec que en general la classe política del país hauria de reflexionar més sobre això, hauria de parlar més amb els que estem treballant en aquest terreny i hauria d'intentar clarificar què passarà en els pròxims 20 anys. Ja sé que és molta distància, però realment estem en un moment molt difícil cara als pròxims 20 anys. Només en el tema de les escoles sí explicar-li que nosaltres durant uns anys vam fer una iniciativa que ens feia moltíssima il·lusió, que es deia Diari de l'Escola, que consistia en que fèiem cada setmana 4 temes escrits per mestres, és a dir, hi havia un consell pedagògic que adaptava 4 temes d'actualitat a les escoles, això ho oferíem també gratuïtament a les escoles, i fèiem 3 temes en català i un en anglès, perquè també servia per la classe d'anglès, i després fèiem una cosa que es deia Escoles en xarxa, que era precisament agafar escoles dels països catalans i barrejar-les entre elles en activitats comunes físiques, és a dir, quedaven caps de setmana, etc. Això va tindre molt d'èxit, es va fer durant molts anys i es va deixar de fer perquè va arribar un moment que les escoles no eren capaces d'assumir això. No tenien diners, no tenien infraestructura, no tenien personal i no tenien la capacitat més que de fer les classes del dia a dia. I en aquest sentit, les retallades que tots coneguem, etc., van provocar una situació que va fer impossible un projecte que a nosaltres ens feia molta il·lusió, però que no tenia sentit si no tenia escoles.
Gràcies a tots per la paciència. Hi ha una... Sí? Doncs ficarem 2 minutets, Bé, moltes gràcies, presidenta. Bé, señor Partal, usted ha hecho una asociación en su primera intervención, una vinculación que es la siguiente. Extrema derecha fabrica fake news y es racista. Entonces yo, posteriormente, me he sentido insultado. Bueno, me ha insultado directamente, pero que me insulte a mí realmente no me importa. Lo que sí que me importa es que está usted insultando a más de 250.000 catalanes, porque me ha dicho que no contesta a la extrema derecha, no me ha contestado, supongo que se está refiriendo a mí, y entonces me está llamando racista, y eso sí que no lo consiento. Porque Vox defiende la dignidad de la persona desde la concepción hasta la muerte natural, por encima de todo, de cualquier raza, de cualquier religión, de cualquier tipo de ideología. Se lo digo claro porque si dice lo contrario, quien está fabricando una fake news no soy yo, será usted. Entonces, sobre las fake news, dice usted que hay una convención de la mayoría de medios de comunicación diciendo que no hay que hablar. No hay que hablar. Claro que no hay que hablar, no hay que debatir sobre evidentemente, sobre las mentiras no se debate. Hay que justificar, argumentar con datos que son mentiras. Porque si no, ¿quién define que es una fake news? ¿El miniver de 1984 de Orwell o usted o la Generalitat? Muchas gracias. No, jo ja he dit que no parlaré amb l'extrema dreta, però sí que vull explicar a la resta de diputats. El periodisme és un ofici que consisteix en explicar les coses que passen. El periodisme no consisteix en treure la mà, veure que plou i preguntar a 2 persones si està ploguent o no plou. El periodisme, si plou, és que plou, i l'extrema dreta és l'extrema dreta. D'acord. Doncs, si no hi ha ningú més, ho deixaríem aquí, agraint la seva compareixença. Ja farem una parada tècnica de 5 minuts fins que entri el següent compareixent.